programa per a interessats en l'UNESCO. Per actualitat, música i diversió. Programa d'informació alcoiana. I cultura general. Vesprada UNESCO. Tots els divendres, de 5 a 6 de la vesprada, en el 104.1 de la FM. Ràdio Zone. Un programa per a interessats en l'UNESCO. Per actualitat, música i diversió. Programa d'informació alcoiana. I cultura general. Vesprada UNESCO. Tots els divendres, de 5 a 6 de la vesprada, en el 104.1 de la FM. Ràdio Zone.